Reclama, ¿eh? Pero estás perella ya. Calla. Ara s'ha posat a plorar, l'ha desagafat i ja mira, a dos minuts que li està amb la mama. Que il·lusió. Vale, me callo. Ho reconec. Sí, sí. No plore, no, és que no plore gens. Potser quan ha tingut gana i res. Perquè si al final sempre diem, ah, no, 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 la crisi, la crisi... Si no t'ho gastes en una cosa, tu... Vale, però... I així, mireu, bueno, millor surten al final de l'info.